Hola, som la classe d'infantil i fa uns dies que vam anar d'excursió a la granja. Juli, quins animals vam veure a la granja? Cavall, conille, vaca, porc, ovella. Leo, quines activitats van fer? Darle de menjar als cavalls i als conills i veure les vaques. I també dar de menjar als puerros i muntar el carrit de cavall y también hemos tocado las tortugas y peinar a los caballos y Molt bé. Kai, quin és el teu animal preferit de la granja? el conill, I el teu, Juli? cavall, I el del Leo? les tortugues. I com ens ho vam passar? Bé. Superbé. Adéu. Bon dia, jo sóc el Víctor Manuel. Bon dia, jo sóc la Gilena. Bon dia, jo sóc el Kilian. Som de la classe de primer i avui us parlarem dels escacs. Al pati podem jugar a escacs gegants. Amb grups interactius juguem sovint i juguem a escacs. Quan plou també juguem a escacs a classe. Alguns van aprendre a jugar a escacs a casa. Cada setmana aprendem un moviment d'una peça. Els peons. Els peons poden moure dues caselles quan comencen. Poden anar en diagonal per matar, però sols poden moure d'una casella a una altra si no han de matar. La torre sempre va recta. Els alfils sempre van en línia diagonal. Els cavalls fan salts i es mouen en forma d'L. El rei es mou en totes les caselles que ell vulgui, però sol una casella. La reina també se pot moure en totes direccions i moltes casilles. Guanya el jugador que primer mati el rei de l'altre. Esperem que us hagin vingut ganes de jugar a escacs. Gràcies per l'atenció. Fins aviat. Bon dia, som el Marc i la Zoe de la classe de segon. Avui volem explicar la nostra experiència al dansar. El 26 d'abril vam anar al pavelló de les Roquetes amb moltes altres escoles de la comarca per ballar junts. Vam fer unes danses que em va ensenyar la Rosa, la nostra mestra de música i plàstica. Algunes de les danses eren la filferrada, el ball de les cintes, els panderos, pambolissal. Teníem una samarreta de color groc. Des de feia mesos que la practicàvem a classe i per això aquell dia ho vam fer genial. Gràcies Rosa i Natàlia per ensenyar-nos aquestes danses. I vosaltres teniu ganes de veure com ballem? El dia de dansa voleu veure el nostre preferit, el ball dels astronautes. Adéu! Bon dia a tothom, som la Ilona i la Mira. Com cada any, a l'escola celebrem els Jocs Florals per Sant Jordi. L'alumnat de l'escola participa fent diferents tipus de text. A infantil, els nenets i les nenes de 3 i de 4 han fet un dibuix amb una paraula i dels de 5 amb una frase. A primer han treballat el conte, a segon la fàbula, a tercer el poema i a quart la descripció, a cinquè el còmic i per últim a sisè la narració. Especialment els alumnes de tercer han gaudit aprendre i fer un poema. Per presentar-se al concurs literari calia esforçar-se a tenir bona lletra i signar amb un pseudònim. A cada curs hi havia primer premi i 2 finalistes.
El dia de celebració es van donar el diploma als guanyadors i guanyadores juntament amb un llibre i una rosa. A la resta d'alumnat se li va entregar un diploma per haver participat. Això és tot. Fins la propera! Bon dia, som l'Eric i l'Eder del 4A. Ara us explicarem la Cantària. Va ser el 29 d'abril a l'Auditori de Barcelona. L'obra es deia El naufragi. Es basava en què dos alumnes feien el viatge de fi de curs. Van crear una fàbrica de cocos i es van quedar sense. El tema principal era el canvi climàtic. Primer vam fer un examen general amb l'altra escola i els dos directors em van ajudar amb els moviments i la cançó. A l'escenari hi havia els dos solistes, el músic, el que tocava el piano era el compositor. Després van entrar les famílies i van posar efectes especials de llum i fum. Em va agradar molt. Fins a la propera notícia. Hola, bon dia, em dic Àlex. Hola, bon dia, jo sóc en Fran. Hola, jo sóc l'Ivan, som alumnes de quart B. Avui us parlem sobre les colònies d'enguany. Els alumnes de segon i quart vam anar des del 17 fins al 19 d'abril a Casa Can Micaló, a Sant Martí de Centelles, a la comarca d'Osona. Anem a les colònies perquè a l'escola, a final de cicle, anem I5, segon, quart i cinquè. També la majoria d'activitats formaven part de l'escola, el projecte educatiu Escola del Cel, i era sobre l'astronomia. Per la majoria, les millors activitats van ser la tirolina i el circuit inflable. El menjar estava molt bo, especialment l'hamburguesa. A l'hora de dormir era molt fàcil perquè veníem de les activitats cansats i podíem descansar molt bé. També vam fer una discoteca, va ser molt divertida. Estem esperant les pròximes colònies. Adeu, fins aviat! Bon dia, jo sóc el Martí i ell és la Lucía. Volem anunciar-vos una notícia molt especial per nosaltres. El pròxim dia 7 de juny celebrarem el segon sopar benèfic a l'Agnès de Sitges. L'any passat van recaptar diners per després donar-los a gent que pateix autisme. I aquest any volem recaptar diners per donar-los a una ONG que es diu Locomotora 21 i ajuda a persones que pateixen malalties mentals com ara l'esquizofrènia. A partir d'aquesta setmana, a les 16:30, les nenes i nens de 5è posaran a la venda les entrades del sopar. El preu és de 12 als adults i 6 als infants. Recordeu comprar les vostres entrades el 7 de juny a les 20 del vespre. Hola, bon dia, sóc el Mateo i l'Arabella de 6è. Durant la Diada de Sant Jordi, els alumnes de 6è vam rebre un encàrrec molt especial. Sabíeu que la façana de la Casa Batlló representa la llegenda de Sant Jordi? Si us fixeu bé, la taulada representa el lleum d'un drac, la xemeneia, l'espasa del cavaller i la creu de Sant Jordi, els balcons, l'armadura i les columnes, els ossos de les bèsties i les persones que van morir engollides pel drac. Després de treballar els elements del modernisme i adonar-nos que moltes cases de la nostra vila segueixen aquest estil, vam treballar la façana de la Casa Batlló. Vam rebre un encàrrec molt especial. Vam fer un viatge al passat i vam haver de reinterpretar i recrear la façana de la Casa Batlló, seguint l'estil modernista i característic d'Antoni Gaudí, però a la nostra manera. Ens vam dividir en grups de 4 i cada grup va dissenyar la seva façana. Cada façana havia de tindre elements modernistes, com ara la tècnica del trencadís, elements de la natura i formes arrodonides. Hem recreat 7 façanes totalment diferents amb elements comuns i podeu visitar el hall del menjador i podreu identificar els elements amagats de les façanes de la llegenda de Sant Jordi. Adeu! Fins la pròxima!
Música